Som a la capital de la comarca del Ripollès, avui fent el matí de Catalunya Ràdio. A aquesta hora podem saludar l'alcaldessa de Ripoll, l'alcaldessa Sílvia Orriols. Bon dia i gràcies per acompanyar-nos. Bon dia. Batllessa, eh? Batllessa? Alcaldessa no, batllessa. Per què batllessa? Perquè és el nom genuí en català d'aquest càrrec. Però també és alcaldessa, el seu càrrec posa... Està normalitzat, però és una terminologia que prové d'una altra llengua, sí. Avui, batllessa, fa un any i 8 mesos que vostè ocupa el càrrec a l'alcaldia i aquesta setmana serà decisiva per saber si hi ha majoria per presentar una alternativa de govern després de, en tot cas, perdre aquesta moció de confiança. Vostè creu que continuarà sent alcaldessa? Jo crec que si deixo de ser-ho no haurà set per voluntat popular, sinó per la unificació, la unitat de quatre ressentits, i per tant, doncs, no sé què passarà a partir d'ara, si continuaré sent batllessa o cap de l'oposició, però en qualsevol cas el que tinc molt clar és que no he perdut la confiança dels meus votants ni del poble de Ripoll, sinó que simplement doncs, ha estat un cop d'estat perpetrat per la resta de formacions polítiques. Un cop d'estat per això no és, perquè respondria a lògiques democràtiques. És a dir, si vostè tingués majoria absoluta, no estaríem parlant d'aquesta situació. Cap dels programes electorals de totes aquestes formacions polítiques no contemplava la possibilitat d'unir-se amb partits antagònics per tal de fer fora a Sílvia Orriols del govern. Per tant, el poble no ha avalat aquesta decisió. Però el poble ha votat aquesta majoria sense saber que es produiria aquest pacte antinatura. Però, és a dir, vostè què li fa pensar que uneix a partits, com deia ara vostè, tan diferents com el PSC, per exemple, i la CUP, a votar? És a dir, per què es posen d'acord en aquest cas en una sola qüestió, que és fer-la fora vostè de l'alcaldia? La por. Respon, evidentment, a la por de veure que en un principi van dir deixem que governin perquè ja s'estavellaran tots sols, però ha passat un any i mig, no només no ens hem estavellat, sinó que hem demostrat que som capaços de desplegar el nostre programa electoral i de complir el que havíem dit, i que, a més, doncs, sabem gestionar a nivell municipal, i, evidentment, doncs, han fet marxa enrere i han dit ens vam equivocar, no hauríem d'haver deixat que governessin. És a dir, la por a que vostè faci coses, vol dir? La por a que la ciutadania s'adoni que nosaltres anem de debò i que realment el que vam inscriure al programa electoral és el que hem fet. Però vostè tampoc ha pogut fer allò que va prometre. El 70% del programa ha estat desenvolupat en aquest any i 8 mesos. El 70% del programa? Sí. Al nostre programa electoral no hi havia inauguracions de pavellons, sinó que hi havia una millora en la gestió diària municipal. Però hi havia tancar, per exemple, la mesquita de Ripoll, que vostè això no ho ha fet. Nosaltres no vam prometre mai tancar la mesquita, el que vam prometre és que faríem tot el possible per tancar aquesta mesquita, i de fet ho hem fet no només a nivell municipal, sinó també com a diputada al Parlament de Catalunya, presentant aquella moció on totes les forces polítiques es van unir per impedir el tancament de la mesquita de Ripoll, a excepció d'Aliança Catalana, PP i Vox. Per tant, hem intentat tancar aquesta mesquita. Altra cosa és que no haguem disposat de les majories necessàries per poder fer-ho. Però també va dir, per exemple, per posar alguns exemples, que posaria en coneixement de les autoritats els noms de tots els immigrants de Ripoll en situació irregular, però vostè sabia que la llei de protecció això no li permetria. Per tant, també hi ha moltes coses de les que vostè ha dit que no s'han complert. No sé d'on treu aquest 70% de compliment. L'Ajuntament de Ripoll està en permanent contacte amb els cossos i forces de seguretat per notificar totes les incidències que trobem, i per tant hem complert el que vam dir. De fet, s'ha procedit a determinades expulsions de persones que eren ficades a Ripoll. Ha de ser la policia qui la reclami. Evidentment, qui té competències és la policia, però qui té la potestat... No l'Ajuntament que actuï d'ofici. Qui té la potestat de transmetre aquestes dades als cossos policials, evidentment, que és l'Ajuntament de Ripoll. Però vostè, quan fa quan deia aquestes promeses, per exemple, en quant a l'empadronament, no? Que vostè va prometre no inscriure els immigrants en situació irregular, i ho ha acabat fent i reconeixent que el govern espanyol que compleix amb la normativa en matèria d'empadronament. Quan vostè diu aquestes coses, que sap que són obligacions legals... Discrepo, perquè l'Ajuntament de Ripoll, des que soc jo, ha desestimat una trentena d'empadronaments i ha desempadronat a més de 100 persones en base a informes policials que acreditaven que no residien als llocs on eren. I la majoria, el 99%, eren immigrants. I torno a dir, vostè va prometre no inscriure immigrants en situació irregular. Jo he fiscalitzat el padró de Ripoll d'una manera que no ho ha fet cap altre batlle en tot Catalunya, i que crec que, en base a la llei, haurien de fer ara mateix tots els batlles i batlleses del país. Vostè no ha comunicat 2 vegades a la delegació del govern espanyol que compleix amb la llei en matèria d'empadronament? És que l'estic complint, és que jo no he dit mai que no compleixi la llei. Jo dic que dins la llei... Doncs la llei el que diu és que vostè... La llei permet marge per fiscalitzar el padró. Per fiscalitzar el padró, sí. Jo l'estic dient per no inscriure els immigrants en situació irregular. Hi ha una trentena d'immigrants que no han set empadronats en base a informes policials. Però no en situació irregular, és a dir, no pel fet Sí, eren immigrants il·legals. La majoria havien entrat en visat de turista, que és la major forma d'entrar irregularment al país. En tot cas, no cal encallar-nos aquí, però no per inscriure immigrants en situació irregular. Jo el que deia és per què vostè hi ha coses que va dir que no ha acabat fent.
No, és que nosaltres hem complert absolutament tot el que vam fer. Vam dir que prohibiríem el sacrifici halal a l'escorxador i a dia d'avui als escorxadors de Ripoll està prohibit el sacrifici halal. Vam dir que fiscalitzaríem i auditaríem el padró i ho estem fent. Hem desempadronat a més de 100 persones que no residien al bloc on van dir. Vam dir que posaríem els avis al centre de les nostres polítiques. Hem traslladat el menjador social al barri vell de Ripoll, doncs millorant notablement la vida i la qualitat de vida de molts dels nostres avis. Per tant, hem complert un per un totes les coses que vam inscriure al programa electoral. Això dels menús halal que diu, per exemple, vostè va cursar una instància al Consell Comarcal del Ripollès demanant que tota la carn sigui d'animals sacrificats o amb sedació o estaborniment previ, però vostè ja li van respondre des del Consell Comarcal que cap escola del Ripollès oferia aquest menú. No en diuen menú halal, en diuen menú sense porc, i puc acreditar que s'està servint a les aules de la comarca, en diuen menú sense porc. Vostè tregui les seves pròpies conclusions. Sense porc o sense carn? Sense porc. Sense porc? Literalment, sense porc. Ho pot enviar, això? Sí, cap problema. Doncs li agrairé que m'ho enviï, perquè realment, si el Consell Comarcal li diu que no, doncs el Consell Comarcal m'està dient que... El Consell Comarcal diu que no hi ha un menú halal, però hi ha un menú sense porc, que tothom tregui les seves conclusions, és que és així de simple. Jo li preguntava que per què vostè deia coses que no complia, perquè m'acabava de dir que vostè ha complert el 70% d'allò que va prometre. Sí. El 70% li puc demostrar, en un any. el programa electoral en mà li podria tatxar tot el que hem... I aleshores per què creu que aquests partits, com li deia, la volen fora de l'alcaldia? Per por, evidentment, perquè estem complint. És que aquesta és la por. Però por que compleixin. Evidentment, perquè ells van vendre a la ciutadania que no podríem desenvolupar el nostre programa electoral i s'han adonat que ho estem fent i, evidentment, han d'impedir que la ciutadania vegi que estem complint. El que aquests partits diuen és que no volen pactar amb vostès ni tampoc amb Vox perquè consideren que seria traspassar una línia vermella. Bé, això de demonitzar l'adversari o l'opositor polític és una tècnica molt fàcil per evitar el debat amb ell quan no es tenen arguments sòlids. Nosaltres no tenim por dels nostres adversaris polítics perquè podem rebatre'ls absolutament a tots amb arguments i, per tant, no farem cordons sanitaris, ni demonitzarem ni deshumanitzarem cap opositor, a diferència d'ells. Però vostè no ha utilitzat mai algun discurs racista o xenòfob? No s'identifica amb aquestes paraules? Gens ni mica. Gens ni mica. Jo crec que tots aquests termes han set banalitzats i que amb aquesta banalització l'únic que s'ha aconseguit és deslliurar-los del seu valor inicial, de manera que avui en dia es fan fins i tot bromes al carrer amb els termes racista i xenòfob, i particularment a mi això em sap greu perquè eren termes que tenen una significació i unes connotacions bastant negatives i pejoratives i que en canvi avui en dia es fan servir això per fer broma i crec que s'han equivocat amb aquesta... Però vostè ha assenyalat col·lectius alguna vegada? Vostè es defineix com a islamòfoba? Evidentment. Sí, em reafirmo, soc profundament islamòfoba i crec que és... Té por a l'islam? No és tenir por a l'islam, sinó tenir por a l'avenç d'una ideologia político-religiosa que condiciona la vida civil, que nega les lleis civils. No és només una creença, és també un sistema polític. Allà on s'ha implantat així ha quedat demostrat. Ells implanten una sèrie de lleis que substitueixen les lleis civils dels països on governen o on guanyen i instauren una sèrie de teocràcies que evidentment atempten contra els drets de les dones, dels homosexuals, dels no creients, dels jueus, dels cristians, i per tant, evidentment que ens ha de fer por que cada cop hi hagi més persones que creuen en aquesta ideologia político-religiosa, que avancin demogràficament i que algun dia puguin imposar-se fins i tot valent-se del nostre sistema democràtic al conjunt de la ciutadania europea. Per tant, jo crec que tots hauríem de tenir por. Però vostè és alcaldessa. Batllessa, hauria de contribuir a no eixamplar les diferències entre comunitats. Una de les seves feines hauria de ser treballar per la convivència. La meva feina i tasca principal és defensar els interessos, els drets i les llibertats dels ripollesos com a batllessa de Ripoll. És precisament el que estic fent, garantir aquest sistema democràtic i garantir, evidentment, que no perdem els drets i llibertats que tants de sacrificis i esforços ens ha costat abastar. Però què està fent? Quines polítiques està fent vostè de convivència en aquest municipi? És que no cal fer cap política de convivència, és que quan algú arriba a un país, evidentment s'ha d'integrar i s'ha d'adaptar a aquella societat. És el sistema natural que s'ha utilitzat al llarg dels segles. Quan un català se'n va a Nova York, l'Estat d'allà no el va a buscar i fa polítiques perquè convisqui amb els que ja hi eren, sinó que se sobreentén que aquesta persona nouvinguda s'ha de cenyir a les normatives, a les lleis i el que hi ha prèviament en aquell país on ha anat a raure. L'exemple que ha posat de Nova York precisament és una ciutat on trobaràs de tot. No hi ha cursos, segurament, com proposa Junts, de drets humans per als nouvinguts, ni aquestes parafernàlies. Evidentment que n'hi ha. No, o sigui, el que ha de fer l'immigrant quan se'n va a un país estranger és adaptar-se a allò que veu, allò que prèviament hi havia en aquell país. Per això li preguntava, és el que s'ha fet històricament, és el que ha de continuar. En què està treballant per la convivència? Jo estic treballant defensant els drets i interessos dels ciutadans de Ripoll, i és exactament el que he fet des del minut zero, garantir els seus serveis, que siguin uns serveis de qualitat, garantir la seva seguretat, garantir que trobin els carrers nets i en les millors condicions i garantir que continuï la vida cultural de la vila.
Entenc, però vostè quan assenyala, diguéssim, aquest col·lectiu, vostè sobre aquest col·lectiu no hi té competències directes. És que jo no assenyalo un col·lectiu, assenyalo una ideologia político-religiosa. Però això no és veritat. No té res a veure amb un determinat col·lectiu, perquè moltes persones em diuen ataques els que venen del Marroc. No, perdoni, és que hi ha europeus nascuts a Europa de generacions europees que s'estan traspassant aquesta religió, i per tant el que jo estic atacant és aquesta ideologia político-religiosa independentment de l'origen dels que la practiquen. No és un col·lectiu concret, i de fet generalitzem molt, però ho he dit bastament, no totes les persones que professen aquesta religió evidentment són terroristes ni són radicals. També n'hi ha moltes que tenen un caire moderat, que volen practicar la seva religió com estem fent els cristians, entenent la separació entre Església i Estat, i que troben en aquestes associacions i comunitats islàmiques radicals un impediment per poder-se occidentalitzar. Per tant, ells també són víctimes, d'alguna manera, d'aquest radicalisme que atempta contra els nostres drets. Deixi'm que li pregunti per habitatge. Quina és la seva proposta per resoldre el problema de l'habitatge? A Ripoll estem parlant? Sí. Bé, a Ripoll el que tenim és un barri vell molt degradat. El fet d'haver estat considerat zona tensionada no ens ajuda a que els propietaris vulguin rehabilitar tots aquests edificis. Des de l'Ajuntament de Ripoll, evidentment, tenim pocs recursos per poder destinar a aquesta rehabilitació. Sí que es va fent progressivament any rere any, però en unes quantitats molt petites que, evidentment, no permeten veure resultats notables. Per tant, nosaltres estàvem a l'espera d'aquest pla de barris que s'ha anunciat per poder fer, doncs, realment una bona rehabilitació del nostre barri vell, que en aquests moments és prioritària. Perquè el preu mitjà del lloguer a Ripoll ara mateix, a quin preu està? Sobre uns 500-550 euros. Si vostè es trobés un cas, per exemple, com el de la Casa Ursola de Barcelona, què és el que faria? És a dir, l'Ajuntament compraria aquesta finca? No, evidentment que no. Comarques són bastant més prudents que ciutat i, evidentment, no tenim recursos des de l'Ajuntament per comprar edificis i garantir, doncs, que una persona, per més anys que faci que sigui allà de llogatera, amb un lloguer relativament baix, disposi d'un edifici, doncs, de tants metres quadrats i de tanta terrassa, no? Vull dir, no crec que sigui l'opció. Què farem cada cop que hi ha un conflicte habitacional, comprar aquell edifici? Això és totalment inviable. Per tant, què faríem l'habitant, no? Els habitants que tinguessin aquest problema que hi ha un gran tenidor, diguéssim, que els hi puja el preu i que no poden viure allà. Jo crec que hem d'entendre, i és fàcil d'entendre, que si ets llogater i no ets propietari, aquell pis no és teu. I crec que això s'ha mal entès durant massa temps. Jo crec en el dret a la propietat privada. Quan un és propietari d'una finca, evidentment té poder sobre aquella finca. I sap molt greu que hi hagi, doncs, persones que queden allà dins atrapades i que potser no poden assumir després un lloguer més alt. Però s'ha d'entendre també la posició del propietari. I crec que no s'ha entès en aquest cas i s'ha criminalitzat el propietari quan no ha de ser així. Evidentment que tothom vol treure el màxim benefici de les finques que té. La idea i l'intenció també d'aquesta conversa, d'aquesta entrevista, senyor Oriols, és conèixer una mica més les seves propostes, d'entendre ben bé quin és el seu pensament polític. Si li sembla, li faré una sèrie de preguntes de temes per saber què en pensa vostè. Per exemple, vostè estaria d'acord en instaurar una espècie de PIN parental per tal que els pares hagin d'autoritzar expressament la participació dels seus fills en activitats sobre moral, ètica o sexualitat? Jo el que crec i considero és que l'escola el que s'ha de fer és ensenyar i no pas adoctrinar, i que fa masses anys que estan adoctrinant els nostres infants. Jo crec que s'ha de venir educat de casa. Els professors adoctrinen? No necessàriament els professors, sinó que hi ha indicacions i paràmetres clarament polítics que, evidentment, els professors compleixen perquè és la seva obligació, però jeràrquicament ve de la direcció política, tot plegat. Ve de la direcció... Hi ha una direcció política que diu que han d'adoctrinar? En quin sentit? En què? En el sentit de que volen fer uniformar el pensament de les noves generacions i s'estan imposant a les aules, doncs, una sèrie de doctrines. Això em sembla que està bastament demostrat. I els professors serien l'eina que fan servir, diguéssim, són reproductors d'aquesta autoritat. Totalment. Aquí tenim l'Institut Públic de Ripoll amb cartells pro-palestins als passadissos. Un institut públic no es pot permetre tenir cartells d'ideologia o d'índole política als passadissos. Ni d'una mena ni de l'altra, Això que està dient és greu. És a dir, vostè acusa l'administració d'estar dirigint, de manipulant els alumnes que estudien a Catalunya. Totalment, i em sembla que és innegable i en som tots plegats conscients. Per tant, estaria d'acord en instaurar una espècie de PIN parental en el cas de que hi haguessin activitats sobre la moral, l'ètica o la sexualitat? Jo el que estic a favor és de que s'eduqui a casa i a l'escola s'hi ensenyi. Pel que fa al clima, vostè, si estigués a les seves mans, abandonaria els acords de París sobre el clima?
Bé, jo crec que hi ha hagut una sèrie de propostes molt ambicioses però absolutament inassumibles ni a curt ni a llarg termini. És fer volar coloms i, per tant, el que s'ha de fer és prioritzar els interessos i drets dels europeus en aquest sentit. Som el continent que menys contamina i no veig per què ens hem d'autoflagelar contínuament pel simple fet d'haver nascut europeus. Per tant, sortiria de l'acord de París. Buscaria acords, per exemple, amb altres països per tal que els presos estrangers complissin la pena als països d'origen? Bé, jo crec que és més que evident que els catalans no ens hem de fer càrrec socialment de persones que han vingut i molt sovint entrat irregularment al nostre país i que, a més, han gosat delinquir contra el nostre poble. És que és absolutament inverossímil que nosaltres haguem de pagar-los la pensió completa a aquesta gent. Per tant, sí, qualsevol acord seria vàlid. Per això, que sempre treu la dada dels 32.000 euros l'any que ens costa, no?, per immigrant a la presó, aquesta dada d'on la treu, exactament? Bé, són dades que consten basades en el cost de l'alimentació, del personal que fa la vigilància de les cel·les i també de tots els equipaments que tenen avui en dia les presons, com són les piscines... Però com la calcula vostè, aquesta dada? Bé donada, eh? No, ara no li puc dir l'informe exacte d'on l'hem extreta. Li asseguro que hem preguntat a tota l'administració i aquesta dada no apareix enlloc. Li puc fer la recerca, evidentment no porto ara mateix davant els papers i per tant no puc referenciar-li. Sé que la va repetint aquesta dada i no acabo d'entendre d'on surt. La veritat que m'ho he mirat amb deteniment, diguéssim, i no hi ha manera de trobar aquesta dada. Sí, el que és absolutament menyspreable és que un avi que ha cotitzat tota la seva vida hagi de fer mans i mànigues per pagar-se una plaça a la residència i que tota aquesta gent que ha delinquit contra els catalans tinguin pensió completa a costa nostra. Això sí que és... Pensió completa a la presó? Evidentment. Està parlant només dels immigrants que delinqueixen, eh? Evidentment. Vostè aconsegueix una pensió completa. Home, a mi que em paguin el dinar, que em paguin el sopar, que tingui piscina, que tingui biblioteca, que tingui sala de cinema, a costa de la gent contra qui ha anat a delinquir, doncs em sembla una aberració, sincerament. Potser a vostè li sembla normal, no ho discuteixo, però a mi no. No és que em sembli normal, és que el que no entenc és que vostè el que vol és que els matin de gana. No, jo el que crec és que haurien de treballar i guanyar-se el pa que es mengen. No li he pas de pagar Sap vostè que treballen també des de la presó? Treballen però cobren. Sap vostè que... El que haurien de fer no és cobrar, sinó que aquests diners dels treballs s'haurien d'invertir en els serveis que tenen i dels que gaudeixen. Però vostè quan diu això, senyora Riol, sap perfectament que està estigmatitzant i està simplificant un missatge. No. Vostè sap que a les presons es fan piscina i es fan activitats perquè hi ha un índex de suïcidi elevadíssim i la salut mental és importantíssima en aquests presos si vols realment recuperar-los a la societat. Jo només sé que aquelles persones que han assassinat o que han violat ho arrossegaran tota la vida, ells i les seves famílies. I, en canvi, aquests tenen piscina i tenen de tot allà dins. Per tant, no tenen piscina. Sí que en tenen. A Lledoners hi ha una piscina, per exemple, que serveix perquè en unes determinades hores durant l'estiu puguin fer activitat esportiva. Vostè pot justificar tant com vulgui els delinqüents i els presos, però no han de gaudir de més serveis que els nostres avis a les residències. Vostè ha estat a una presó? Ha visitat mai una presó, vostè? Sí. Quina presó? Aquí a Lledoners. I a vostè li semblava que allò era una piscina per prendre el sol? A mi em sembla que per persones que han assassinat i que han trasbalsat la vida molt durament d'altres persones, estan massa ben cuidats i massa ben tractats a costa dels contribuents catalans. Per tant, vostè els aïllaria i no els trauria de la cel·la? Evidentment no estarien en les condicions en què estan. Més preguntes. Vostè quin model d'Europa defensa? Bé, jo sóc poc partidària de la Unió Europea. Sí que sóc partidària de fer polítiques que evitin que es desoccidentalitzi Europa, però pel que fa a la Unió Europea crec que ha perjudicat enormement els catalans. S'ha vist, per exemple, amb les granges de llet i amb molts d'altres sectors que s'han vist perjudicats per les polítiques de la Unió Europea i, per tant, no sóc massa partidària d'aquesta Unió. De fet, quan en el processisme es deia que quedaríem fora de la Unió Europea, doncs tampoc ho veia com un impediment per proclamar la independència. És a dir, que el país estigui per sobre del dret europeu. Evidentment, no concebo que cap altre estat superior pugui arrabassar-nos l'autonomia o la capacitat de decisió. Abans parlava d'habitatge. L'ocupació, vostè impediria per llei l'empadronament a persones que ocupin pisos? Totalment. I està a favor d'exigir la residència legal per poder-se empadronar? És que aquí el màxim error que cometem, i jo ho he constatat des de l'Ajuntament de Ripoll, és que arriba qualsevol amb un visat de turista i s'empadrona. Això és un frau. És un frau contra els contribuents catalans, perquè aquesta persona ha entrat dient que venia a fer turisme i a la que ha pogut s'ha empadronat, ha tingut accés a sanitat pública, ha tingut accés a serveis socials i ha tingut accés a la nostra educació. Per tant, estem pagant tota una sèrie de serveis a persones que no han contribuït i que no tenen possibilitat de contribuir almenys durant uns anys perquè no tenen papers. Per tant, això és la ruïna de qualsevol país. Clar, tots aquests punts que ara jo li preguntava, senyor Orriols, són els mateixos punts exactes que defensa Vox al seu programa electoral.
Vostès tenen moltes coincidències. Expliqui'm quines són les diferències entre Aliança Catalana i Vox. És que jo no m'he de justificar amb allò que em diferencia de ningú. De fet, jo no repasso el programa electoral de la resta de formacions. Jo expresso el que opinem des d'Aliança Catalana. A partir d'aquí que tothom tregui les seves pròpies conclusions. Però vostè vol que la gent el voti, no entenc? Vostè vol que aquest missatge... De fet, ens voten. Sí. Encara que obvin els mitjans públics d'aquest país, a nosaltres ens vota la ciutadania. Nosaltres hem obviat que vostès la voten? Home, a mi em sembla que fins ara se'ns ha privat del nostre dret a representació política mentre entrevistaven a d'altres formacions polítiques amb bastant menys representants que nosaltres. Per la seva informació li explicaré que la CUP, que té més diputats que vostès, o el Partit Popular Català, que té més diputats que vostè, encara no ha passat per aquest programa, i vostè sí. Per aquest programa potser no, però en general a la seva cadena, evidentment que sí. Li asseguro que no. Les quotes, i no enganyen, o sigui, les estadístiques no enganyen. És que són dades, com vostè diu. Les estadístiques no enganyen i Aliança Catalana només ha aparegut als mitjans de comunicació públics d'aquest país per ser difamat, no per poder-nos expressar lliurement i contrastar aquestes difamacions. Vostè avui ho està fent, i en tot cas també ho està fent perquè avui vostè té un interès darrere. I l'interès informatiu... No, jo no en tinc cap, m'han vingut a buscar vostès, Jo no sé pas vingut a buscar, ni falta que em fa, Jo li explico que vostè avui té un interès perquè hi ha una moció que sobrevola el seu L'amenaça de moció ja ha estat des del minut zero en què vam entrar a governar. No ha estat especialment aquestes darreres setmanes, sinó que des del minut zero ja van anunciar que estaven disposats a fer-la. Però, en tot cas, avui hi ha un interès informatiu i per això la convidem. Aquest és el criteri, la llibertat periodística, diguéssim, que a vostè potser no li agrada, això. L'altre dia discutien si m'havien de convidar o no, no? Vull dir, una persona que ha estat votada per 120.000 catalans, que hi hagi periodistes col·locats a dit que es discuteixin si cal o no cal convidar una persona que ha estat votada per 120.000 ciutadans, em sembla bastant fort. En aquest país es venen més periodistes que diaris, això és segur. Amb això podríem estar d'acord, però que es facin debats públics no vol dir que el realitzador o director d'aquest programa ho comparteixi. La mostra és que avui soc aquí entrevistant-lo. No, doncs s'agraeix que hagi traspassat la línia vermella que diuen vostès. No és que hagi traspassat la línia vermella, és que som un mitjà públic i quan hi ha interès informatiu és la feina que hem de fer. Sí. Vostè li deia les diferències entre Aliança i Vox, bàsicament perquè crec que és interessant pels nostres oients saber què és el que hi ha de diferència. Un dels elements segurament que els diferencia és que vostè és independentista. Sí, evidentment. Com faria vostè la independència? Bé, doncs, garantint una Catalunya que sigui autosuficient a nivell alimentari, a nivell energètic, a nivell de seguretat, evidentment doncs, fent tots els passos per garantir un finançament que pugui abordar els primers mesos amb unes certes garanties i desplegant doncs, tota una sèrie d'organismes que ens permetin assumir totes i cadascuna de les competències que són pròpies d'un estat. Clar, però com ho faries? És a dir, el control del territori, per exemple, com el tindria? Bé, tenim diferents cossos policials i alhora comptem doncs, amb la població civil, que en tots els processos d'independència que hi ha hagut a Europa doncs, han tingut una participació també activa en la defensa de les fronteres. És a dir, el fet que l'altre dia el Centre d'Estudis d'Opinió deia que hi ha un 8% de catalans que optaria per la via unilateral. Vostè creu que si hi hagués una proclamació d'independència, molta més gent reactivaria i reaccionaria a això? Jo crec que quan siguem tots plegats conscients que l'estat català funcionarà molt més bé que cap estat espanyol o cap estat francès, perquè tindrem garantits molts més bons serveis, perquè podrem exercir un control fronterer molt més estricte i perquè garantirem doncs, per les futures generacions molta més seguretat, molta més prosperitat, jo crec que tothom s'afegirà engrescat al projecte i que ho aconseguirem. L'altre dia el CEO també deia que 4 de cada 10 votants d'Aliança Catalana assegura que votaria no a la independència. Vostè li va sorprendre aquesta dada? Bé, no em sorprèn, perquè hi ha molta gent desencisada per culpa del procés i de l'incompliment reiterat de promeses per part de la resta de formacions polítiques. Hi ha molta gent que s'ha desenganxat d'aquest projecte i que ha retirat l'estelada del balcó, però alhora cal ser conscient que si som capaços d'engrescar novament tota aquesta població, s'afegiran sens dubte la necessitat d'aquest estat català, perquè no només és viable, sinó que és imprescindible. De fet, sobre estelades o banderes, vostè també ha retirat la bandera, ha tornat a penjar la bandera espanyola a l'Ajuntament de Ripoll. Sí, jo vaig dir des de bon principi que no em deixaria inhabilitar per cap símbol ni per cap bandera. Crec que els independentistes no ens podem permetre inhabilitacions només per simbologia, que la independència no la farem amb símbols sinó amb fets i que, per tant, no era cap impediment posar aquest drap al balcó de Ripoll. En aquest cas, l'anterior alcalde, Jordi Morell, sí que es va negar a retirar l'estelada. Sí, i la va tornar a ficar quan el jutge li va ordenar. Però aleshores vostè, per tant, mentrestant obeeix a la legalitat espanyola. És que fins que no es crea una legalitat paral·lela que ens aixoplugui, evidentment que ens hem de cenyir a la legalitat espanyola, perquè si no estarem sempre subordinats a la voluntat del govern de Madrid i, per tant, a possibles inhabilitacions polítiques. Però, és a dir, hi haurà un moment que vostè tallarà aquesta relació.
quan haguem creat aquesta legalitat paral·lela i tinguem garantit el control del territori, no abans. Si no, és un suïcidi que dura 8 segons, ja n'hem set conscients malauradament un cop. Per cert que avui al diari Ara entrevista el president del Consell de la República, Jordi Domingo, i diu que no posaran cap línia vermella a Aliança Catalana. Vostès estarien disposats, per exemple, a entrar-hi? Bé, jo no crec en tota aquesta sèrie d'organismes que es van crear arran del procés. Agraeixo aquestes declaracions perquè considero que són honestes i considero que són pertinents, perquè considero que tots els independentistes hem d'anar units, independentment de l'eix ideològic que defensem, i ho he dit moltes vegades, perquè quan m'han acusat de fer pinya amb Vox, jo ho he afirmat moltes vegades, jo si faig pinya abans faré pinya amb la CUP que no pas amb Vox, perquè sempre prioritzo l'eix nacional que no l'eix ideològic. I penso doncs, que aquestes declaracions ajuden, no?, a aquesta unitat tan necessària dins l'independentisme. Això de les banderes, sí que vostè va penjar la bandera LGTBI al balcó de l'Ajuntament, però el seu segon tinent d'alcaldia va titllar els drag queens de no tenir cervell i ser inútils per la societat. Vostè fa referència a una piulada on sortien unes imatges pernicioses que no contribueixen a la normalització de tots aquests col·lectius, sinó que més aviat els presenten al món com a viciosos i pervertits, que no ho són i que, per tant, això va en contra d'aquests col·lectius, perquè, evidentment, els criminalitza i els estigmatitza quan no ha de ser així i s'ha d'accedir a la seva plena normalització. Per tant, vostè no va veure un atac, una qüestió als drag queens, diguem. No, jo vaig veure un atac, evidentment, a aquest relat fantasiós que s'està construint al voltant i que perjudica aquest col·lectiu. Per cert, què li va semblar al Congrés de Patriotes que es va fer fa 15 dies a Madrid? Bé, no ho he seguit massa, la veritat. He vist imatges a les xarxes socials, però no ho he seguit. Jo defenso els drets, interessos i llibertats de Catalunya i la veritat és que el panorama internacional el segueixo poc, a diferència d'altres companys meus de partit. Era una trobada on hi havia Bascal, Meloni, Orbán i diferents líders de diferents formacions polítiques europees. Vostè, per exemple, bàsicament és per preguntar-li, per situar-ho, en un context com aquell, hi aniria si la convidessin? Bé, a mi difícilment se'n veurà amb cap cimera on hi hagi representants de l'estat espanyol i de l'estat francès, que són dos estats que atempten contra la integritat nacional de Catalunya. Per tant, si hi ha aquests dos personatges, difícilment podré ser-hi, tot i que pugui compartir algunes de les seves polítiques contra l'allau immigratori o contra d'altres factors, però, evidentment, l'eix nacional el prioritzo. A nivell internacional sí que vostè va felicitar Donald Trump per la victòria als Estats Units. És un estil amb el qual s'identifica vostè? Jo sempre he dit que no és una persona que m'agradi especialment, però considero que l'han votat i que, per tant, ha guanyat unes eleccions o un procés electoral legítim i democràtic. Accepto aquesta victòria i crec que pot contribuir a un canvi en l'ordre mundial que penso que pot ser positiu. Un canvi que, per exemple, amb les polítiques aranzelàries podrien perjudicar empresaris també i pagesos i ramaders d'aquí a Ripoll. Bé, jo crec que el que perjudica més els empresaris i ramaders d'aquí Ripoll i d'arreu de Catalunya són els pactes que es fan a nivell de la Unió Europea amb Mercosur i amb altres companyies que perjudiquen enormement el sector i que obliguen els sectors del país a competir de manera totalment deslleial amb països tercermundistes. Vostè abans també en parlava dels joves, de la situació, de l'esperança de futur que tenen. La setmana passada, per exemple, coneixíem un estudi que deia que quasi 4 de cada 10 nois joves no veurien malament viure en una dictadura. A vostè li sorprèn aquesta dada? A mi em sorprèn i realment em preocupa i crec que és bastant fruit de la banalització que s'ha fet de tota aquesta terminologia, com deia abans, perquè quan tu desposseeixes de tota la violència i tot el greuge que comporten aquests termes, la gent els malinterpreta, no? I a mi em preocupa bastant que pensin que una dictadura pot ser positiva, no? Evidentment no l'han viscuda, jo tampoc, no? Però només fa falta llegir 4 llibres per saber que no és un model o un règim que pugui beneficiar absolutament a ningú. Per tant, s'hauria de fer més polítiques de memòria històrica. I menys banalització de determinades terminologies. Per vostè, què és la democràcia? Bé, per mi és un sistema que permet que els ciutadans s'expressin via urnes i manifestin, quines són les seves preferències a nivell polític, a nivell ideològic, a nivell social. No té límits? Límits? En quin sentit? Si hi ha límits d'expressió, límits de representació... Home, jo crec que si es convida a temptar o a cometre algun tipus d'agressió o violència contra algú, això sí que és una limitació, no? Per mi la violència física és una clara línia vermella. I els delictes d'odi? És que el delicte d'odi és un altre d'aquells termes que s'ha banalitzat i que s'ha utilitzat massa sovint per privar a l'opositor polític d'expressar lliurement les seves opinions. Per tant, clar, si realment hi ha un delicte d'odi que mena a la violència, s'ha de frenar, però no es pot considerar delicte d'odi qualsevol opinió que no compartim, que és el que s'està fent ara des de determinats sectors polítics. I la política? És a dir, vostè per què va entrar en política?
Bé, jo sempre he estat independentista, però sí que el pas a les eleccions municipals el faig arran dels atemptats del 17A. De fet, hi va haver algun periodista madrileny que va insinuar que jo era la conseqüència política dels atemptats i probablement va ser així, no? Perquè vam saber aglutinar tot aquell malestar i tota aquella indignació de la població de Ripoll vers la gestió municipal que en va fer l'anterior govern. Vostè el que sí que veiem és que és molt activa a les xarxes. És perquè no es fia dels mitjans tradicionals? Perquè és l'únic lloc on vostè se sent còmode per dir el que pensa? No és que no em fiï dels mitjans tradicionals, simplement he estat censurada pels mitjans tradicionals i, per tant, he trobat en les xarxes socials l'escletxa per on difondre el meu missatge. Però això no és veritat, senyora Oriol. Se l'ha convidat. Per exemple, al Mes 324 vostè va negar una invitació per anar-hi. No, al 324 sí que és veritat que em van trucar per si volia fer una videoconferència i no tenia l'ordinador a casa, el tenia a l'Ajuntament i, per tant, vaig negar-m'hi una sola vegada, perquè ara es diu que m'han convidat diverses vegades, no és veritat. Una sola vegada se'm va convidar a fer un tall de videoconferència i no vaig poder perquè no tenia l'ordinador. Tot això, com dèiem, aquesta serà una setmana intensa en què segurament molts mitjans posaran el focus a Ripoll per si hi haurà o no aquesta moció. Vostè, de moment, és alcaldessa, és diputada al Parlament. Des d'on creu que pot incidir més en les seves polítiques? Des del Parlament o des de l'Ajuntament? Bé, jo crec que sóc bastant activa tant des de l'altaveu que m'ofereix l'Ajuntament com des del que m'ofereix el Parlament, probablement amb discursos diferents, un més d'àmbit local i l'altre més d'àmbit nacional, però en qualsevol cas a Ripoll hem demostrat que sabem gestionar i que podem aplicar allò que prometem. Això ens avala de cara a les nacionals i a la inversa, doncs, a les nacionals hem estat capaços de fer discursos tocant absolutament tots els àmbits que afecten la ciutadania i, per tant, la gent de Ripoll també ha percebut doncs, que tenim opinió absolutament de tot. De fet, vostè va arribar a l'alcaldia prometent que no aniria al Parlament, i després hi va anar. Expliqui'm per què va canviar d'opinió. Bé, jo tenia molt clar des del minut zero que la moció de confiança hi era, la moció de censura, que me la farien en qualsevol moment. Des del minut zero la candidata de Junts va dir públicament a la resta d'opositors que s'havien d'unir en contra meva i que havien de fer aquesta moció de censura. Per tant, això planejava damunt el nostre govern. Era imminent que ho fessin i que perdessin, per tant, l'altaveu de la batllia de Ripoll, i això ens va obligar a cercar aquest altre altaveu alternatiu. No? És veritat que... Ho va fer pensant ja en el que podia arribar a passar. Exactament, perquè sabíem que podíem perdre Ripoll i no volíem perdre l'altaveu vers la ciutadania. Què ens vam trobar? Que en aquell moment en què es fan les eleccions no havíem tingut temps de que cap altra cara fos visible a nivell de partit, perquè es vinculava a Aliança Catalana a Sílvia Orriols. No havíem tingut temps de promoure cap altre candidat, no? Però això serà sempre així. O no, no necessàriament. Tenim gent molt vàlida que ve darrere, bastant més vàlida que jo considero, i per tant serem a temps de promocionar altres cares, però en aquell moment on presentava jo o no hi havia candidatura, i això em va obligar a fer el pas a nivell nacional. Per tant, vostè, si les properes eleccions guanyés per majoria absoluta a Ripoll, no es presentaria sota cap cas al Parlament de Catalunya? No ho sé, perquè a les properes potser no m'hagués presentat com a batllessa de Ripoll, però ara en tinc moltes ganes de tornar-me a presentar i de veure realment si aquesta moció de censura i aquest pacte antinatura tenen o no tenen una afectació sobre aquestes formacions que l'han fet. Vostè diu pacte antinatura, però li recordo que és per majoria democràtica. Vull dir que aquí sí, però són formacions que els seus programes electorals són absolutament antagònics. Hi ha persones que són votants de Junts, que són independentistes, que no avalarien mai un pacte amb el PSOE, i hi ha persones de la CUP que no avalarien mai un pacte amb Junts. Per tant, a veure quin resultat tindrà tot plegat, no? Ja ho veurem als propers comicis. Però en tot cas, si vostè es va presentar al Parlament per blindar aquesta segona opció de tenir una plataforma per no perdre-la en cas que hi hagués una moció de censura, si vostè treu majoria, entenc que no li caldrà al Parlament. Analitzarem la situació tal com vingui. Aquest cop sí que ja no em comprometo absolutament a res, però sí que vull dir una cosa. Em vaig presentar a les eleccions nacionals, primer perquè no hi havia cap altre candidat que fos visible, però segona, i per mi més important, per veure què votava Ripoll. I Ripoll no només va revalidar-me la confiança, sinó que la va augmentar, que és quelcom que l'oposició no m'ha perdonat a dia d'avui. Sílvia Orriols, batllessa de Ripoll, gràcies per acompanyar-nos. A vosaltres, gràcies. Una pausa, ara tornem.